aquesta companya, sobretot les reclamacions, perquè tot això que esteu exposant de posposar la intervenció quirúrgica, de moure els malalts d'una planta a una altra, de no tenir un seguiment per part d'un metge perquè el metge atén a una altra planta i va a veure'l quan acaba amb les visites i les infermeres van rotant. Doncs totes aquestes coses porten conseqüències en la qualitat que s'està donant en aquest malalt. Són petites coses que van minant el seguiment d'aquests malalts i la seva evolució. L'única manera que tenim de tenir reflex d'això és a través d'atenció a l'usuari. Amb dues consignes clares, a part del que puguem decidir aquí, perquè ens faltava venir aquí dalt i posar-nos d'acord amb els comitès i posar-nos d'acord tots els serveis sanitaris de Badalona a través dels indignats, a través de les assemblees, perquè som tots, som múltiples, aquí dalt, a Can Rull,